Gràcies a tots per ser aquí amb nosaltres per presentar el Premi Ciutat de Palma de voleibol. Com sempre, nosaltres evidentment estem encantats de poder comptar amb el millor voli d'una categoria boníssima i poder oferir això als nostres ciutadans. I tenim aquí Anna Dolors Besné, gerent de la Federació Voleibol de Illes Balears, i en Damià Seguí, president del Club Voleibol Camp Ventura, equip masculí, i Antoni Figuera, president del Club Voleibol Ciutat Sida, equip femení, que ara els hi passaré la paraula. I res, dir-vos que el partit masculí, com podeu veure aquí, se farà dissabte, dia 19 de setembre, a les 19 hores, al Palau Municipal d'Esports, entre els equips de Camp Ventura, de Palma, que és d'en Damià, que és, ja sabeu que és una persona molt lluitadora i que tornarà a posar el voler com en els millors temps que van tenir en la zona mà, que és el club que té més trofeus, no? Perquè té 90 trofeus. I per altra banda, Ushuaia i Eivissa, de primera divisió, i el partit femení, diumenge dia 27 de setembre, a les 11:30, al Poliesportiu Municipal Germans Escales, entre els equips Hotel Cide, també de segona divisió, i a Barca Menorca, de primera divisió. Dir-vos, de part de la president i la federació i de tota la gent del voleibol en general, que estem molt contents que la persistència de Toni Figuera i la persistència d'en Damià Seguí hagi aconseguit que aquest trofeu tan nostre torni a ser una realitat. I, a més, ens ha vist endavant que tindrà una continuïtat. Volem donar gràcies a l'Ajuntament, al senyor Balda, al regidor d'Esports, que ens han ajudat i ens han recolzat, i els demanem que això sigui el principi d'un recolzament general per un esport que és tan nostre i que podem, a més, avançar moltíssim en el que és la platja. Algo que no s'ha tingut en compte, tenim unes platges meravelloses que en l'hivern poden donar prestància a tota aquesta gent d'Europa que els agrada el voleibol i platja i no saben on jugar perquè a casa seva, com a Suècia o Noruega, no poden fer-ho a Serena. Ja fa temps, a través de Zonamà, el voleibol va tenir molt d'èxit. I ara m'agradaria, tenint Camp Ventura, que tornen a començar a tenir èxit. Però per això el que necessitem és que el públic de Mallorca ens vengui a veure, tant jo com el meu amic, i això ja és molt més difícil. Però amb la vostra ajuda ho farem. Trobant que és un torneig molt agradable per la gent, per poder conèixer els equips que presentarem enguany a la competició, i a més hem de tenir en compte que jugam contra dos equips de Superliga, tant l'Ushuaia com el Ciutadella. Per tant, crec que serà un espectacle digne i convidar tots els mallorquins que s'apropin aquest dia a veure el torneig i que coneguin un poquet més aquest esport, els que no el coneguin, i ens donin un recolzament durant tot l'any. A mi, com a balla de Palma, per la ciutat de Palma, la veritat és que és un honor comptar amb un trofeu de voleibol al Ciutat de Palma, en el qual participaran equips de Mallorca, Menorca i Eivissa. Perquè el voleibol, sens dubte, és un dels esports més practicats arreu del món, més coneguts. Ara el senyor Damià Seguí em demanava si jo coneixia el voleibol i jo li he contestat que jo vaig conèixer el voleibol pel Sonamar, que va ser un gran equip en aquesta terra que jo crec que ens va fer estimar el voleibol a tots, a mi també, i per tant des de llavors ençà el voleibol és un esport que m'agrada molt. Així que vull expressar el meu reconeixement a la tasca que s'està fent des del club, des de la federació, des de les persones també individuals, en Toni Figuera, en Damià Seguí, per la pràctica d'aquest esport que és molt important per als joves de la nostra ciutat. I també m'agradaria destacar que el voleibol és un dels esports més paritaris, on els equips femenins i masculins hi ha més o manco igualtat i on els partits, siguin masculins o femenins, tenen públic en les mateixes condicions. I jo crec que això també és un exemple que hem de seguir altres esports i que nosaltres de l'administració hem de fomentar. I també que recupera aquesta edició el torneig masculí. Fins ara sobrevivia com podia el torneig femení gràcies a l'empenyo d'alguna de les persones aquí presents i al seu esforç,
Però ara ja tenen el recolzament de l'Ajuntament, tant el trofeu masculí com el femení, i espero que sigui un èxit i que la gent pugui disfrutar d'un espectacle que segur que serà ben bo. I no, només dir que vagi bé el trofeu, que l'Ajuntament de Palma vol que es mantingui en el temps i que per ciutat és molt bo tenir els nostres joves i els nostres nens practicant esport i també tenir equips d'èlit que portin el nom de la ciutat arreu del món.